contracte, l'iniciem amb la signatura del conveni que hem establert entre l'Associació d'Amics del Tren d'Olot i Girona i el Museu de la Garrotxa. El passat divendres a la sala d'actes de l'Hospici es va realitzar la signatura del conveni de dipòsit dels mòduls de la maqueta de l'estació d'Olot, propietat de l'Associació Amics del Tren Olot Girona, al Museu de la Garrotxa. També la presentació de l'avantprojecte del Centre d'Interpretació del Ferrocarril Olot Girona, un equipament que permetrà una exposició permanent sobre el ferrocarril, la mostra del material mòbil real i de la col·lecció d'objectes del tren d'Olot, l'arxiu del fons documental i audiovisual i el visionat d'una gran maqueta totalment operativa de tota la línia ferroviària Olot-Girona. El projecte també proposa la construcció d'un parc ferroviari per a tren tripulat a l'esplanada de l'estació i, per acabar, el diputat al Congrés Pere Macias va fer una conferència que portava per títol Una nova mirada al patrimoni ferroviari, en la que feia una retrospectiva del ferrocarril a Catalunya. Dins la programació de la novena setmana del tren a Catalunya dedicada enguany a la gestió i conservació del patrimoni industrial ferroviari.